Dimarts s'inaugurava aquesta exposició amb la presència de Ferran Estrada, doctor en antropologia social i comissari de la mostra. Estrada comentava que Catalunya és un país amb una gran diversitat de paisatges, producte de la relació continuada entre els éssers humans i l'entorn, on els diversos elements construïts, la seva distribució pel territori i les seves formes i materials són un element clau de la configuració del paisatge. Parlem del món de les masies, que donen una forma de poblament i una forma d'aprofitament del territori concret, unes determinades formes constructives. Parlem de l'alta muntanya, caracteritzada per pobles petits, amb bordes disperses pel territori, també és una forma concreta. Parlem de la costa, dels pobles de pescadors també de la costa, encara que no en quedin gaires, doncs també és un element important a tenir en compte. Parlem dels territoris de secà, de l'agricultura secà i també tot el tema de la pedra seca, i finalment parlem de l'arquitectura relacionada amb el territori de rec, amb les planes de rec, les zones d'horta del costat dels rius, que també té unes especificitats. La idea és mostrar com en cadascun d'aquests àmbits la geografia, les formes d'explotació del territori donen formes diferents d'arquitectura en això. A partir d'aquesta realitat, l'exposició planteja elements de reflexió sobre l'estat actual d'aquest tipus de construccions, tot reflexionant sobre el seu futur a partir de l'actualització dels seus usos i funcions. L'exposició també recull una mostra del treball que l'escultor penedesenc Josep Massana ha fet al voltant de les barraques de pedra seca i mestisses, amb el nom de Marques i signes del paisatge. Jo tinc aquest treball de marques i signes del paisatge, que dintre d'aquest hi ha un apartat dedicat a l'arquitectura rural, que en dic jo, i l'IEP em va fer la proposta de col·laborar amb aquesta exposició itinerant de la Generalitat perquè sabien que tenia aquest treball, i trobo que ell lliga, i una mica és donar-li aquest valor arquitectònic que tenen aquestes construccions dintre del nostre paisatge, que no se li dona una importància massa perquè no tenen la categoria que tenen les de la pedra seca, però en canvi tenen una riquesa, per mi, de la simplicitat de la forma, que m'ha permès fer-hi un treball simbòlic i conservar-les, perquè jo crec que és un patrimoni que tenim tant o més com el de la pedra seca. En l'acte d'inauguració hi era també el regidor d'Urbanisme i Medi Ambient de l'Ajuntament, Josep Maria Martí, que ha destacat la importància de difondre la cultura i el patrimoni de casa nostra. Jo penso que tot el que és divulgar la nostra cultura entenent patrimoni, entenent festes, entenent les lletres, una mica, doncs, es reconeix una mica el país aquest divers que tenim. Amb aquesta exposició el que fem és això, una mica una mirada enrere i una mica plantejant-se com tirarem endavant, resulta del que tenim i del que hem de conservar i de com ho hem de fer-ho. Finalment, el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Albert Tubau, ha recordat que fa 2 anys es van sumar al projecte d'inventari del patrimoni immaterial que promou la Generalitat per tal d'actuar en el territori del Penedès. Hi ha una més teòrica, d'estudi del que és les barraques de pedra seca i això que en diem les barraques mestisses. Després hi haurà 2 sortides de camp, una a Bonastre i una a Sant Pau d'Ordal, per veure-les in situ, per conèixer amb especialistes una mica les característiques d'aquest tipus de construcció, de conèixer una mica qui eren els autors, les èpoques, el per què es feien d'aquestes determinades maneres i el per què també tenim unes tipologies de barrac de construccions aquí al Penedès que són diferents, per exemple, dels que podem trobar en altres comarques, a les Garrigues o al Pirineu. I recordem, l'exposició fins al proper 8 d'abril, que es pot visitar? L'exposició és visitable fins al dia 8 d'abril, és una exposició que és el 13è lloc ja que visita, que és molt amena, és molt didàctica, fa de molt bon visitar i per tant convido a tothom que pugui venir aquí a la Capella de Sant Joan a veure-la. A banda de l'exposició, han preparat actes paral·lels per tal de donar a conèixer la realitat d'aquestes construccions al nostre territori. Aquesta exposició, que es pot visitar fins al 8 d'abril a Vilafranca, ha estat impulsada i concebuda per l'Observatori del Patrimoni Etnològic i Immaterial i produïda per la Generalitat en coordinació amb l'Institut Ramon Muntaner mitjançant l'ajut de l'Obra Social de la Caixa.